Els locals buits dels Ravals de Robuster i Sant Pere s'han omplert d'art amb la finalitat de cridar l'atenció de persones emprenedores que vulguin posar allà el seu negoci. Ara l'Ajuntament de Reus fa un pas més i ha anunciat que finançarà el 50% de la inversió d'aquests negocis. I com ho farem? Doncs amb una línia d'ajuts dotada amb 250.000 euros. Finançarem el 50% de la inversió fins a un topall de 20.000 euros. Uns ajuts no només econòmics, no només donem diners a qui estableixi un negoci als Ravals. També assessorarem i acompanyarem a les persones emprenedores en el seu projecte per ajudar-les a concretar. El requisit principal és que sigui un projecte compromès amb la societat, l'economia i el medi ambient. Cada projecte haurà de complir com a mínim 3 punts de cadascun d'aquests àmbits, si no, no es podrà accedir a la sol·licitud. Els ajuts estaran oberts fins a final de novembre del 2022 i la voluntat del consistori és, en un futur, poder fer el mateix amb altres zones de la ciutat.